Portàvem una samarreta groga a sota. Saps? Li vam fer això que estan que sí que no i al final que és la Carla de Palma. Al final del verano, mars i campos a ver alrededor de sal. Porque yo acabé en el hospital de San Pablo. Vamos a traerlo sin trípode. Sí, trípode, exacto. Lo colocamos en sitio. ¿Preparad? Dale, Dani. 5, ¿sí? Y... ¿Yani? Motor. ¡Rueda! Un pla de la casa amb tot envoltat i intentem ajudar a treure material. Com si haguéssim agafat una ronda. Hi ha algú aquí? Hi ha algú? Arracall. Arracall. On? A veure, és aquí. Que fill hi ha? Aquí, marido mío. No saps bé? Mira. No, no. A veure, Lea. Dale, sí. Para, papá, para. Mira que tal, que tal. I la teia? On és la teia? Davant de la taula no hi és. Oh, oh, tenim un problema. No t'amagues. No t'amagues, no et veuré. No hi és la teia del conegut. Quin surto! Quin surto! Raqueta final. Taia. Raqueta final. Ha mort el crema. 110 és 1, VFX, claqueta final.